La caiguda del reialme a través de l'ull de la càmera. Coincideixen a l'escenari i a la pantalla dues versions sobre la manera de viure, allunyats del món, de dues famílies establertes a la taigà siberiana, on van instal·lar el seu propi reialme de pau, lluny del materialisme urbà. Es tracta, per una banda, del documental Balguino i, per l'altra, de la versió teatral Kingdom, de la companyia belga Das Fraulein. Els dos s'han vist fugazment un cap de setmana al Teatre Lliure de Montjuïc, la versió teatral en francès sobretitulada al català i l'anglès, i dins del DA, Festival Internacional de Cinema d'Autor de Barcelona, també en versió original sobretitulada i posteriorment alliberada dins la plataforma Filmin. Dues maneres, la més realista del documental de Clement Cogitore i la més onírica del teatre d'Anne-Cécile van der Lem, d'arribar als espectadors per entrar de ple en la faula moral basada en la història de dues velles famílies que, 30 anys enrere, van decidir viure aïllats, quilòmetres lluny del poble habitat més proper i sota el règim de les seves pròpies normes. Enmig de les dues famílies, una simple tanca de bruc, que podria ser també el mur de tantes i tantes fronteres arreu del món actual, i enmig de les dues famílies també un riu, que podria ser el canal de fugida de tanta humanitat desesperada d'aquest segle. Una tanca de bruc i un riu que tant fa de barrera infranquejable com de nexe d'unió. En un microcosmos de petits bungalows envoltats de bosc va néixer el reialme de tots ells, però en el mateix microcosmos, reflex del macrocosmos global, també va sorgir el conflicte tribal i la separació en dos bàndols de les dues famílies que abans només n'eren una. Kingdom, si ens centrem en l'espectacle teatral, reposa amb tota la força en l'oposició entre el tancament rancuniós dels adults a banda i banda de la tanca de bruc, minats per la revenja, i l'obertura al món dels infants, que, un cop es deixen anar pel corrent del riu, acaben recuperant la innocència del joc i la unió que fa la força amb els seus cosins. A Kingdom hi ha l'idealisme d'un món creat de cap i de nou enmig de la natura i la crueltat de la desaparició i la destrucció d'aquest mateix món, ja sigui per les batudes dels caçadors furtius que permeten un dels bàndols familiars contra la voluntat de l'altre o pels incendis devastadors del bosc que ells mateixos provoquen. La posada en escena de la dramaturga i directora Anne-Cécile van der Lem, que ha passat pel Festival d'Avinyó amb aquest i els seus dos anteriors espectacles de la trilogia, Tristesses i Arctic, es basa en la incertesa i la falta d'un futur feliç, potser com aquell del món feliç recreat per Aldous Huxley. La conjunció de la família d'adults i infants, la natura verge i els gossos. Sí, els gossos, tres exemplars que circulen per l'espai de ficció de la taigà en perill i que, amb els seus lladrucs, seguint els humans o reaccionant als seus moments de crits o de neguit ambiental, creen una atmosfera d'espai natural que aviat fa oblidar que es tracta d'una escenografia, càlidament matisada amb el color de la il·luminació, els efectes sonors i musicals, des de fuetades de vent a dolls d'aigua o els més violents dels vols rasants d'helicòpters dels caçadors furtius sobre la taigà. L'adult narrador, un dels membres de la família, s'adreça a la càmera. N'hi ha dues durant tota la trama, però s'adreça igualment als espectadors, invitant-los que mirin ells també el seu món, com si fossin l'ull d'un objectiu d'una de les càmeres. Malgrat que la versió teatral es basa en el documental cinematogràfic,
la llibertat de creació dramatúrgica el converteix en un espectacle teatral d'una gran força suggerent que els espectadors segueixen sempre en dos plans, el de la interpretació en directe de la trup de la Taigà, la més en penombra, i les imatges també en directe de la pantalla, en rigorós directe captat per dos tècnics de càmera que desvelen els racons de l'interior dels bungalows o els racons del bosc on es fa llenya o la banyera a l'aire lliure o l'esvoranc ran de la tanca de bruc separadora de les dues famílies. Amb aquesta opció escènica, el viatge teatral es transforma en un viatge plenament cinematogràfic que torna així als orígens de la creació lliure de Kingdom, que és la del documental Braguino. Pel camí s'escolen els desitjos frustrats d'una comunitat familiar creada 30 anys enrere, les diferències i enemistats per qualsevol fotesa, la trencadissa en dos bàndols enmig de la Sibèria apartada del món i la impotència davant la destrucció de la natura, que és també la mateixa impotència davant la destrucció de la família. Kingdom és un espectacle d'una riquesa poètica enlluernadora que evoca els instints bàsics de la humanitat, ja sigui de la humanitat amuntegada damunt l'asfalt de l'urbs o la humanitat aïllada enmig de la boscúria. Thank you.